A les afores de Mont Blanc vivia un drac foratger que dormia de dilluns a divendres. La gent del poble vivia atemorida. El dissabte s'enduia a la cova tot el que se li posés al davant. Cada divendres el poble agrupava a l'entrada del poble animals i verdures. El problema va arribar quan es varen quedar sense menjar per oferir-li el drac. El rei, preocupat, va enviar un quant soldats a veure si d'aquella manera aconseguien alliberar-se del terrible drac. Els soldats varen arribar a la cova del drac i varen trobar una llarga taula de fusta ben parada, preparada amb menjar. Un drac gran va aparèixer i duia un davantal rosa. Els soldats no tenien res. El drac se'ls va acostar i els va convidar a seure's a la llarga taula. Atemorits, els soldats li van anar fent cas i els cavallers van disfrutar del plat del drac. Mare meva, això és boníssim! Crec que mai no havia provat res tan bo. Senyor drac, moltes felicitats! Van exclamar els soldats. El drac estava molt alegre. A la fi, algú, després de tant de temps, va degustar els seus plats. Els soldats no tornaven i la població seguia atemorida. El rei va tenir una idea. Entregarien una persona al drac cada dia i el poble pensaria una solució. La princesa va fer trampes. Va posar el seu nom a totes les paperetes i va ser l'escollida. Amb un cavall blanc es va allunyar mentre el poble plorava. En arribar a la cova, la princesa va trobar tots els soldats per en terra dormint. Més endavant va trobar el drac escorant i, molt enfadada, li va demanar una explicació. El drac va fer seure a taula la princesa i li va servir un plat de caragols. Li va suplicar al drac que li permetés que se cuinera amb ell. El rei i els seus consellers cercaven una solució i varen digerir i pensar fins que varen trobar-la. Convocarem el cavall a Sant Jordi. El poble creia que Sant Jordi era forçut i valent, però no, de valent no tenia ni la punta del nas. Era forçut. El rei el va armar i va anar a trobar-se amb el drac. El cavaller va arribar a la cova, va veure els soldats i la princesa a terra. També va veure el drac. Estava atemorit. I el drac li va convidar a seure. Estava tan assustat que es va desmaiar damunt un roser. La gent de Montblanc estava aterroritzada i el rei va decidir anar a pel drac. En arribar, va veure el drac cuinant i es va quedar sorprès. Va trobar els soldats dormits i la princesa que intentava despertar a Sant Jordi. El drac cuinant. I el rei va dir, «Es pot saber què passa aquí?» La princesa va explicar al rei que el drac era cuiner i els seus homes estaven dormint. Des d'aquell dia el drac va ser el millor cuiner de Montblanc, on cuinava els millors plats, on va fer un restaurant i la princesa i Sant Jordi ajudaven el drac. Contat i conte acabat, si no és mentida, serà veritat.